En record als que un dia van donar la seva vida per defensar Cambrils de les tropes de Felip IV, cada mes de desembre, al cap de setmana posterior a la festa de la Immaculada, els cambrilencs commemoren el setge de Cambrils. Aquest fet històric ha estat el més gloriós, però també el més tràgic, que ha viscut mai la població del Baix Camp. La part més institucional de l'acte ha comptat com a convidada amb l'actual regidora de l'Ajuntament de Reus i arxivera en excedència de l'Arxiu Municipal de Cambrils, Montserrat Flores. Flores, en el seu discurs, ha volgut destacar dues idees. Recordar que la història ens serveix per entendre què passa en el moment actual i decidir cap on volem anar. I, per altra banda, he volgut recordar que si estem aquí, després de 400 anys, recordant aquest acte, és perquè hi ha hagut moltes persones que han transmès aquesta memòria d'unes persones a les altres, fent investigació, organitzant aquests actes, i per tant els hi devem aquesta commemoració que fem avui. Un cop acabats els parlaments i la part més literària de l'acte, els cambrilencs, encapçalats per diables, gegants i bastoners, s'han traslladat a la plaça del Setge, on ha tingut lloc la part més festiva. La commemoració ha finalitzat amb el cant dels segadors i l'ofrena floral.